Sigueu benvinguts al Centre de Lectura de Reus. Avui ens trobem a la sala de Josep Jovell. Molt bo, recordeu, el fill de Güell i Mercader, una persona que té molta obra també al propi Centre de Lectura. Per nosaltres és un goig avui compartir aquest espai amb tota la gent que ens acompanya i primer que tot volíem demanar excuses, aquí suposo que hi podem estar còmodament, però l'entitat té moltes activitats i alguna altra sala que tenim també la tenim avui ocupada i hi ha molta activitat i per tant ens celebrem que pugui coincidir tantes activitats i que totes estiguin plenes. No? Perquè és una sala que està en condicions, que tenim aire condicionat i que estem, espero que estiguem molt bé. Bueno, bàsicament, com a Centre de Lectura, dic que ens honora avui la col·laboració que podem establir a partir de la reedició que la Fundació Can Dem, que avui ens acompanya Oriol Vidal Barraquer, ha pogut fer del llibre de Ramon Trias Fargas, narració d'una asfíxia premeditada en les finances de la Generalitat de Catalunya, i que bueno, avui tenim a bé amb aquest acte conjunt, amb Òmnium del Baix Camp, que acompanya el seu president, amb Miguel Ferrer, com a Centre de Lectura, acompanya en aquest cas en la funció de president, amb la col·laboració també de la Fundació Josep Irla, que també hi col·labora, i també hem d'agrair especialment la col·laboració personal de la IMAMIS, de la Cori Torroja, que han estat col·laborant i tirant endavant tota aquesta presentació. I, bàsicament, donar la benvinguda a tots, i el passaré la paraula a Biel Ferrer, el president de l'Òmnium al Baix Camp, perquè es faci un detall, una presentació d'aquestes tres importants figures que avui t'acompanyen, no? L'Elisenda Palacia, el Joan Casas, el Josep Maria Cullell, i en tot cas ja li passo la paraula Gràcies, president. Bon vespre. Romà Perpinyà, il·lustre economista reusenc, pare de la teoria de la incertesa en la gestió de les empreses, el també reusenc Jaume Gelugia, o el rindomenc Modest Guim Joan o Agustí Sagarra, són noms de prestigi que demostren que el Baix Camp és comarca de bons economistes i també terra de futurs bons economistes gràcies a la Facultat d'Economia i Empresa, que ben governada per la seva degana, Clàudia Barberà, aporta cada curs doncs, nous economistes i nous analistes de l'economia. Tots ells tenen a hores d'ara, com a màxim representant professional, la persona que ara presentaré tot seguit. Degà del Col·legi d'Economistes de Catalunya des de l'any 2008, doctor en Economia Financera i Comptabilitat, llicenciat en Ciències Econòmiques i Empresarials, diplomat en gestió i perfeccionament directiu del sector públic a l'Escola d'Administració Pública de Catalunya, diplomat en cursos sobre comunitats econòmiques europees i diplomat en alta direcció financera de l'Escola d'Administració i Empreses EAC. Ell és auditor de comptes i soci fundador de Faura Casas, Auditors, Consultors, Societat Limitada i ha treballat en el sector de les entitats financeres com a analista financer d'inversions. Funcionari del Cos Superior d'Administració Pública, ha exercit de professor al Departament d'Economia i Empresa de la Universitat Autònoma de Barcelona. Ha dirigit i publicat estudis econòmics sobre els municipis de Rubí i de Badalona, sobre la comarca del Vallès Orient Occidental. És autor dels llibres Direcció i Estratègia, Notes per una direcció empresarial de futur, EURAM, Centro Perifèria, una perspectiva econòmica i coautor del Manual d'Auditoria del Sector Públic. Ha publicat també articles sobre temes empresarials i econòmics i és membre del CAREC, Consell Assessor de la Reactivació Econòmica i del Creixement. Té la paraula, doncs, en primer lloc, el senyor Joan B. Casas. Sí, molt bé. Molt bé, com deies, primer que res, vull agrair-vos a l'Òmnium com al Centre de Lectura, també la presentació que m'has fet, el fet de poder compartir el tema del llibre d'avui, especialment en uns moments on realment aquest tipus de debats hauran de començar a ser molt habituals i haurem de començar a donar respostes a tot el que es vagi sorgint en el procés que estem engegant. La introducció, jo voldria fer abans que res, la introducció del llibre de Ramon Trias Fargas. El Ramon Trias Fargas, abans d'aquest llibre tan premonitori, va escriure un llibre que deia Introducció a l'Economia de Catalunya. La Introducció a l'Economia de Catalunya va ser al seu moment un llibre impactant perquè d'una forma molt resumida explicava els elements bàsics de l'economia catalana.
però molt essencialment, i ara us diré per què explico això, introduiria un concepte que en economia apareix a mitjans del segle passat, que és la introducció del concepte espai dins el que és l'anàlisi econòmica. I ara dieu, i per què explica això ara aquest degà, aquest tema? Ho explico perquè, com deia abans, una de les persones que va fer aportacions després en aquest àmbit i que val la pena recordar-ho, era precisament un reusenc il·lustre, que és el Romà, Perpinyà i Grau. La introducció de la variable espai, i aquest és un tema que jo he fet servir molt últimament, té una enorme importància en aquests moments en què els estats, tal com els entenem, doncs estan perdent bé per la globalització, bé per la incorporació a marcs monetaris més amplis, bé perquè efectivament les barreres avançàries van desapareixent. La variable espai, és a dir, allà on es produeix l'activitat econòmica, té molta importància. Per raons no únicament personals, jo he estudiat el que és aquesta àrea geogràfica que en diem l'euroregió de l'arc mediterrani, conegut també per l'Euram, o, dit en termes més col·loquials, el que vindria a ser els Països Catalans. I realment vull fer esment en què un dels primers que va tractar la unitat econòmica d'aquesta àrea geogràfica que en diem l'arc mediterrani va ser Romà, Perpinyà i Grau, amb un treball, amb una conferència important que es diu precisament els interessos col·lectius de Catalunya i València. Per tant, doncs, des d'aquest punt de vista, el fet d'estar a Reus, per un cantó, parlar del llibre de Trias Fargas amb la introducció d'aquest concepte que ara cada vegada és més important, em permet doncs fer aquesta referència. També a nivell anecdòtic us diré, no anecdòtic, però diguem del marge d'això, que el Col·legi d'Economistes de Catalunya cada any anomena dos tipus de col·legiat. El col·legiat de mèrit, que és aquella persona que, sent economista, ha fet aportacions a l'àmbit de l'economia, i un col·legiat d'honor, que és aquella persona que ve perquè en el seu moment no hi havia estudis reglats d'economia, ve perquè la seva disciplina no és estrictament econòmica, però que fa aportacions a l'àmbit de l'economia, fem un col·legiat d'honor. Doncs bé, sapigueu que crec que és el primer o el segon col·legiat d'honor del Col·legi d'Economistes. Un és en Ramon Trias Fargas, perquè ell era bàsic, havia fet dret branca d'Hisenda, i el següent és el Romà, Perpinyà i Grau. Per tant, des d'aquest punt de vista, entronquem d'una manera molt clara Reus, Romà, Perpinyà i Grau, el Ramon Trias Fargas i una mica la situació que estem ara, que és com aquest concepte d'espai en un món globalitzat, en un món que estem qüestionant les fronteres polítiques, que cada vegada més importància. Bé, d'això tracta el llibre d'en Ramon Trias Fargas, al qual volia fer-hi referència. Una altra cosa que es podríem preguntar és si el llibre d'en Trias Fargas és vigent. Bé, realment és dramàticament vigent. Des del que va publicar, efectivament, no hi ha hagut res que fes pensar que el que ell va escriure, el que ell va denunciar, el que ell va aportar, realment no l'encertava plenament. Per tant, durant aquests anys ens hem pagat per saber que la reedició d'aquest llibre no té només un aspecte sentimental o pot tenir un aspecte, diguem-ne, de curiositat històrica. En absolut, és un llibre plenament vigent als moments que estem vivint en aquests moments. El llibre planteja, Ramon Trias Fargas es veu des d'aquí, planteja el llibre, és un personatge valent, amb molta claredat conceptual, cosa que és d'agradir, amb una ironia que sovint no feia res més que acabar de perfilar els seus principis, i una persona que pot ser incòmoda per aquesta claretat, per aquesta fidelitat a les seves pròpies conviccions. Això reflecteix en el llibre, perquè en el llibre se li entén tot, i això, parlant d'economia, és molt important. Jo soc dels que penso que, per complicada que sigui una cosa, si un s'esforça per fer-se entendre, s'acaba fent entenent. N'hi ha que no m'entenen així. Per descomptat, en Ramon Trias Fargas fa un text on és útil per qualsevol, perquè se li entén absolutament tot el que diu. Per tant, des d'aquest punt de vista, la seva claretat conceptual és un aviat important per concretar després aspectes que sembla que siguin d'una altra planeta quan són molt, molt d'aquest. En Trias també parla d'un altre aspecte que penso que és important. O sigui, no parla només del problema de Catalunya, parla d'algunes característiques dels catalans. I val la pena recordar-ho perquè, com a mínim, llegir-lo
ens adonarem que no podem caure en el mateix error. Val la pena dir que aquest mateix text, aquest mateix comentari, que l'ha tret altres vegades, avui, des del meu punt de vista, d'una forma absolutament content, doncs puc canviar el discurs, perquè en Trias Fargas denuncia alguns aspectes del comportament dels catalans que ens han portat aquests 30 anys de, des del punt de vista econòmic duríssims, que sembla en aquests moments que efectivament ens ho comencem a llegir, aprenem de la història i comencem a seguir un camí que ens ha de portar a revertir les limitacions de la política feta fins ara. En concret, en Ramon Trias Fargas denuncia bàsicament tres coses. Una, les presses. Si recordeu l'estatut del 79, després sempre al final es havia de córrer per aprovar les coses. I quina era la tàctica de la Comunitat de Madrid? Que deixava el més important pel final. I després, clar, com que s'havia d'aprovar, perquè hi havia expectació, tot plegat sempre s'acabarà d'aprovar les coses importants al final. Les presses no han estat un bon aliat dels catalans en aquests últims anys de negociació, això és el que denuncia el Trias Fargas. La desunió, aquest és un altre element que ha jugat sempre. Vull dir, en aquest sentit, els nostres enemics han estat bastant més humits que no per nosaltres a la veritat. I finalment, aquesta espècie de concepte que tenim de que a fora s'interpreta que a vegades el pacte és una sortida que intenta amagar debilitats i febleses. Realment això no té per què ser així. La nostra cultura, el pacte és la conseqüència lògica d'un conflicte. De vegades des de l'altre cantó s'interpreta que el pacte és la conseqüència que un guanya i un perd. D'alguna manera o altra, aquest pactisme, que té grans virtuts, Trias el denuncia en la mesura de que algunes vegades ha servit per amagar debilitats o per amagar la manca de convicció per tirar més endavant. I aquest és el concepte del llibre. Aspectes conceptuals que el llibre concreta i que després podem anar comentant més àmpliament. Primer, la convicció de que Madrid sap positivament que tot el que no és financer, sobirania financera, acaba atacant sense ser res. Per tant, tota la negociació, Madrid sap positivament que el poder econòmic, qui té el diner, és qui detecta el poder. I tota la negociació que hem tingut sempre va prevaldre aquest aspecte, fins al punt de que, quan es deia, es parlava de les presses, moltes vegades les presses eren perquè al final s'aprovaven aquest tipus de coses que tard o d'hora acabaven revertint. Perquè o es té sobirania fiscal o no es té cap tipus de poder. Això en Trias ho denuncia d'una forma ben clara. I hi ha una cosa que algun dia la història, algun historiador s'hi dedicarà durant aquests anys, que m'ha anat fent molt, que tenia avançat moltíssim, fins a quin punt, i aquí hi ha un conseller d'Economia que per descomptat en sapiguem molt més que no pas jo, ho intueixo només, quants acords polítics no s'han hagut d'arribar per falta de tresoreria. Aquest és un element que m'ha preocupat sempre. Sé positivament que quan una empresa li falta la tresoreria, s'ho passa molt malament, està obsedida amb el tema, no hi ha forma de pensar en el futur i el que tens és ganes de solucionar, diguem-ne, la immediatesa, que és a final de mes. Això alguna vegada sempre he pensat que aquest aspecte, al llarg dels anys, pot haver-hi algun cas segur en què aquest element ha acabat tenint acords polítics, perquè encara que nosaltres no vulguem, per entendre'ns, a Madrid això ho teníem bastant clar. És l'altre tema que surt al llarg del dia. Perquè, com diu el Trias Fargas, o hi ha sobirania fiscal o no hi ha poder. Del que diu el llibre, això és important, és que no és veritat que els catalans se'ns hagi acudit això i ho haguem descobert últimament. Això no és així. Si nosaltres mirem des de les bases de Manresa, passant per l'Estatut de Núria, pel de Sau, inclús per l'últim estatut, el que després el que la Constitució va liquidar pràcticament, sempre s'ha intentat solucionar aquest problema. Sempre. Per tant, no és cert que no sapiguessin que això és així. Des de fa 100 anys, cada negociació ha pretès tenir aquesta sobirania. No ens n'hem sortit, probablement, per allò que deia al principi. O bé per falta de convicció, o bé per falta de poder, o bé simplement perquè no n'hem sigut més. Perquè el resultat és, al final de tota la història, que malgrat des de les bases de Manresa, que estem parlant de l'any 1890, fins ara, cap dels grans intents, repeteixo, Estatut de Núria, el de Sau o del 30 de setembre
del 2006 al nostre Parlament, aquest tema estava present, que estava ben plantejat i mai ens n'hem sortit. La demostra efectivament que des d'aquest punt de vista tenia les idees molt clares a Madrid. Per tant, el debat és clar. En aquests moments teníem una història que fins ara havia revertit amb la no existència de sobirania fiscal. Per descomptat, no hi ha reconeixement en cap cas d'una sobirania originària fiscalment. No hi ha, no hi ha contribuents catalans, hi ha contribuents espanyols que viuen a Catalunya, que tenen el mateix des del punt de vista legal. No hi ha cap possibilitat de bilateralitat, efectivament no hi ha sigut. I d'alguna manera o altra, tota la tesi d'en Trias Fargas, que era arribar a un tipus de sobirania compartida, almenys, doncs no ha estat possible, eh? Per tant, denuncia molt clarament. Esclar, jo quan arribava fins aquí, llavors ens tocava parlar del pacte fiscal. Bé, realment ja hem vist com ha acabat. Per tant, doncs, l'últim intent autènticament seriós, amb majoria parlamentària, amb ben argumentat, d'establir una relació que permetés una vida més o menys llarga amb Espanya, doncs es va tancar fa 15 dies d'una forma absolutament negativa i exactament de la mateixa manera que es venia tancant els últims 4 intents dels últims 100 anys, potser d'una manera més ràpida. Com a cosa positiva és que tot allò que el Trias havia denunciat, o havia explicat que era una limitació nostra, bé, en aquests moments, per una raó o l'altra, almenys jo gustosament puc dir que les reflexions que feia temps enrere ara les puc fer pel mar de manera. Per exemple, sempre seria partit de que havíem d'assumir que l'Estat té voluntat de permanència eterna. Per tant, l'Estat té tot el temps del món per esperar el moment en el qual mostres habilitats. I això ho hem vist fins ara i us posaré dos exemples. Un, el tema de la caixa d'estalvi. La caixa d'estalvi feia bastant temps. Podem parlar de lo malament que ho han fet. Ara no vull parlar d'això. Però fixeu-vos bé que el tema de la caixa d'estalvi, que era un poder financer genuïnament català i que feia molt temps que no estava ben vist pel governador del Banc d'Espanya i altres fonts fàctiques de poder, van esperar la crisi, van esperar el moment i han liquidat el sistema. Perquè, en el fons, l'Estat sempre sap que tard o d'hora se li presentarà l'ocasió. Si no tens el poder per respondre, doncs aquell no tens. Aquest és un tema bastant clar i que introdueix un element de cantar. Per tant, dit d'alguna manera, la reflexió que fèiem abans, portada ara, home, sembla que hem assumit que no podem estar permanentment, perquè és molt cansat i no podem dar-li cada generació que ha estat negociant amb l'Estat, perquè ha estat tard o d'hora, troba l'ocasió i si no tens poder t'acaba eliminant el que tens. Poso aquest exemple que podria posar d'altres, no? Per tant, si ara ens qüestionem o ens plantegem que l'única forma de no dependre de l'Estat és tenir-ne un de propi, doncs ja hi ha una reflexió que feia temps a darrere que ara, almenys personalment, gustosament, ja no faig. Un altre aspecte és la convicció de que segurament tenim prou força com per tirar molt més endavant del que hem tirat fins ara. I aquest tema em porta a parlar, i amb això vaig acabar perquè així no menjaria el tema, a parlar del tema del pactisme. Em sembla que Catalunya, perquè està a la seva ADN, i jo soc un ferm partidari d'això, per la seva tradició mercantil, per la seva tradició mediterrània, per la seva tradició industrial, té el pacte com una, com explicava Vicenç Vives, té el pacte en el seu ADN. Això és possible. Sempre i quan el contrincant també assumeixi que el pacte és la conseqüència, diguem-ne, civilitzada del conflicte. Si el contrincant pensa que qualsevol conflicte s'ha de solucionar amb un que guanya i un que perd, i estan acostumats a guanyar, aquesta política no ens porta enlloc. Per tant, des d'aquest punt de vista, tot i ser partidari, penso, d'arribar a acords i pactisme, penso que és bo dir, si el teu contrincant no concep el pacte, doncs no cal que ens hi
amb un any més. Per tant, aquí hem d'aplicar o hem de canviar una mica la tradició històrica que ha fet molts anys. I finalment, volia, abans de acabar, doncs fer una mica de reflexió també sobre una de les coses que denuncia en Ramon Trias, no? Que és el concepte d'unitat, el concepte de que hem d'anar units. Bé, l'experiència ens diu diverses coses, que està molt bé que puguem anar units, però les societats modernes són molt complicades i per tant doncs, hi ha diversitat de punts de vista. Per tant, més que unitat, hi ha d'haver-hi unió en determinats casos. I la resta, no cal que busquem grans acords, perquè no hi sap. Jo penso que estem treballant amb això. En aquests moments, no sé com ha acabat la votació en el Parlament, no? Però hi ha una certa unió en reivindicar algunes coses comunes. I la unitat, que és una cosa més ferma, doncs ja hem quedat en un altre moment, perquè tampoc cal buscar unitats en societats com la nostra. I l'última reflexió que faig és que aquesta unió, això també el llibre ens hauria de portar a pensar que tampoc podem aspirar a guanyar per golejada. Jo soc dels que reivindico i penso que una majoria del 51% és molt més demòcrata que una majoria del 49%. Com a economista em sembla que m'ho discutirà poca gent. Que la majoria és del 70%, doncs és fantàstic. Però no caiguem en l'error d'invalidar majories aspirant, perquè això no, en els països democràtics, en els drets modernes, això no passa. I el François Hollande ningú el qüestiona per uns quants punts de diferència que va tenir. No? Bé, aquestes són reflexions que intenten situar el llibre del Trias Fargas, que pateixo molt interessant i molt present pel que diu, els elements que no són estrictament econòmics però no són de la tipologia dels catalans, i tot això aplicat amb l'entorn en el qual estem vivint, que penso que la seva lectura continua sent molt, molt vàlida. Senyor Joan de Casas, ara és el torn de la segona oradora. De fet, és l'autora del pròleg i és una persona que, abans ho comentàvem, darrerament ha estat sovint a la ciutat de Reus. Recordem la primavera del 2010, el debat organitzat per la plataforma ciutadana Reus Decideix, que va fer possible la consulta popular sobre la independència de la nació catalana, en què ella va participar en un debat amb la senyora Montserrat Nebrera a la seu del centre de Mix de Reus a l'entorn d'aquesta qüestió de la independència. Ella és professora titular de Teoria Econòmica de la Universitat de Barcelona des del 2001, directora del Centre d'Anàlisi Econòmica i de les Polítiques Socials, CAEPS, de la Universitat de Barcelona, màster en Economia Internacional i Desenvolupament Econòmic per Yale University, el 1996, i doctora en Economia per la Universitat de Barcelona, l'any 1999. Va obtenir una beca de la Caixa per fer recerca predoctoral a la London School of Economics i ha gaudit de beques postdoctorals llargament. Va ser secretària de Finances de la FENEC i membre del claustre de la Junta de Govern de la Universitat de Barcelona, a representació dels estudiants. És membre del claustre de la Universitat de Barcelona i de la Junta de la Facultat d'Economia i Empresa, en representació del professorat, i està representant a la Junta de Personal Docent Investigador de la Intersindical CSC. En el procés d'aprovació de l'Estatut del 2006 va ser promotora de la campanya Economistes pel No. És impulsora de la plataforma independentista Sobirania i Progrés i va ser membre de la Comissió Internacional de la Coordinadora Nacional de la consulta sobre la independència, i és per això que va tornar a ser aquí a la nostra ciutat el 25 d'abril del 2010, quan aquí en aquesta entitat, amb la col·laboració de moltes altres entitats de la ciutat, Òmnium, Amics, Reus Esportiu i tantes altres entitats, vam ser aquí fent una feina molt interessant i de la qual tenim un gran record. És per això que també, permeteu-me que des de l'entitat d'Òmnium, expressi ara en aquest moment
la satisfacció d'haver pogut sumar esforços una altra vegada, com va ser aquell moment, amb el Centre de Lectura, amb la Fundació Catem i amb Josep Irla, per tal de dur a terme aquesta activitat i moltes més que en farem. La següent oradora és membre d'Esquerra Republicana de Catalunya i l'any 2009 fou elegida degana de la Facultat d'Economia i Empresa de la Universitat de Barcelona. Ella és, té la paraula, la senyora Elisenda Pelosi. Moltíssimes gràcies per haver-me convidat a participar en aquesta taula rodona, per aquesta presentació, i sobretot per poder tornar a ser a Reus, que com deia, vam viure aquí uns moments molt màgics, molt importants, que van ser el 25 d'abril del 2010. Veig moltes cares conegudes que vam participar de tot el que allò va significar. Allò va significar el primer exercici pràctic, l'onada del 25 d'abril i les altres, el primer exercici pràctic del dret d'autodeterminació a Catalunya, organitzat pel poble, organitzat des de la societat civil. Avui el Parlament de Catalunya s'ha aprovat una resolució que concreta que aquest dret d'autodeterminació s'exercitarà. I esperem que la propera legislatura torni a ser el poble que voti ara ja sí en un referèndum organitzat pel Parlament i pel Govern de Catalunya. Les coses han accelerat molt, han canviat moltíssim en molt poc temps. Això fa que aquest llibre, n'escric el pròleg a finals del 2010, principis del 2011, els ponents que estem aquí avui presentant-lo, no és el primer cop que ho fem conjuntament. De fet, la Catem ha organitzat altres presentacions del llibre perquè va col·laborar en la revisió, i han canviat tant les coses que ens veiem obligats, avui comentàvem venir cap aquí, ens veiem obligats a ajustar la presentació que una mica ja teníem organitzada d'aquest llibre, perquè realment en molt poc temps han passat moltes coses i bones. Però tornant al que és el llibre, com deia el Joan Casas, com deia el degà del Col·legi d'Economistes de Catalunya, efectivament és una obra que té molta vigència. La reedició el 2011 d'un llibre que s'escriu el 1985 sembla mentida que pugui ser tot el que hi diu, tot i que tot el que hi diu el Ramon Trias Fargas pugui ser tan vigent. Posaré un exemple, no? El títol, la narració d'una asfíxia premeditada. Hem arribat a l'autonomia, les finances de la Generalitat de Catalunya són la narració d'una asfíxia premeditada. I justament a finals d'aquest estiu vam arribar al cap del carrer d'aquesta asfíxia premeditada, amb una Generalitat de Catalunya obligada a demanar un préstec amb interès al seu butxí, aquell que l'ha fet quedar en la situació en la que està, no? El Trias Fargas, el que diu en el llibre, una frase que està molt bé, diu, molt premonitòria, diu: des del primer dia la gent de Madrid comprèn que la manera més eficaç d'escanyar la nostra autonomia passa per fer-nos el pacte de la fam. Una autonomia sense diners és com un ciclista sense bicicleta, i és just reconèixer que per motius diversos nosaltres no hem sabut combatre aquesta estratègia. I això ho deia l'any 85. Clar, la vigència del llibre fa que en el pròleg jo em vaig centrar molt en fer la comparativa dels dos processos. El que ell explica de les negociacions de l'Estatut de Sau, de la Constitució i els primers acords de valoració de traspassos i els primers acords de finançament, i el que va passar, que en aquest cas jo sí que ja vaig viure més directament, que és el procés de l'Estatut del 2006, no? Amb aquella aprovació pel Parlament de Catalunya, amb aquella majoria del 90% dels diputats, aquell ribot que va passar per les Corts Espanyoles i després el segon ribot que fou la sentència del Tribunal Constitucional. I efectivament, com deia el Joan Casas, molts dels errors, la manca d'unitat, la manca de fermesa en les negociacions, es repeteixen fil per randa amb frases que semblen que podrien aplicar-se al moment que vam viure, doncs, fa 6 o 7 anys. Però hi ha una cosa que és positiva, no? I és que totes aquestes tensions que hem viscut, aquesta contínua tensió de la pertanyença d'Espanya, de la pertanyença a Espanya, ens ha fet
arribar al final, al cap del carrer, donar-nos a compte que estem al mateix lloc, que no avancem, no només no avancem, sinó que retrocedim. Llavors, el que m'agradaria ara llegir és un fragment del meu pròleg, al final, el fragment final, que això no, normalment no el llegia aquests darrers mesos que fèiem la presentació, no? El fragment deia així, al final del pròleg deia: tres negociacions, Núria, Sau i Miravet la Moncloa, perquè el Ramon Trias Fargas també recorda el procés de Núria, liderat pel Macià. Tres casos que acaben amb un resultat similar: la manca de veritable sobirania fiscal per la Generalitat de Catalunya. El catalanisme sembla, doncs, condemnat a recrear el mite de Sísif en les seves negociacions incessants i repetitives per millorar el finançament de la Generalitat de Catalunya. En la versió d'Albert Camus, el mite es recreava així: els déus havien condemnat Sísif a fer rodolar incessantment una roca fins al cim d'una muntanya des del qual la pedra tornava a caure pel seu propi pes. Havien pensat amb algun motiu que no hi ha càstig més terrible que el treball inútil i sense esperança. Avui, deia jo, amb un nou govern a la Generalitat de Catalunya, del mateix color polític del govern en què Ramon Trias Fargas fou conseller en dues ocasions, s'emprendrà un quart intent. La proposta de pacte fiscal similar al concert amb què Artur Mas es va presentar a les eleccions al Parlament de Catalunya del novembre del 2010. La pregunta rellevant és si Catalunya tindrà força per trencar el malefici al qual sembla condemnada, o bé un darrer fracàs serà l'esperó per iniciar el procés d'autodeterminació de la nació catalana. Val la pena recordar, per cloure aquest pròleg, que Ramon Trias i Fargas, al míting final de les primeres eleccions al Parlament de Catalunya, el 1980, com recorda Xavier Arzallus en les seves memòries, va defensar l'Estat català, provocant amb la seva sinceritat la preocupació dels altres dirigents del seu partit. Preclar i premonitori com ho fou amb la previsió del futur de les finances del govern català, la qüestió queda oberta i només el temps i la voluntat del poble de Catalunya ens ho aclariran. Bé, doncs el temps, que ha sigut molt més breu del que jo podia preveure quan vaig escriure això el 2011, i la voluntat del poble de Catalunya, expressada amb 1,5 milió de persones a la manifestació, ens ho han aclarit. I ara ja iniciem el procés de constitució d'un estat independent dins d'Europa. I en aquest sentit, les lliçons que podem treure també de Ramon Trias i Fargas i d'aquest llibre, que en són moltes, adaptades a aquesta nova fase en la que ja no estarem negociant incessantment per no obtenir-ne res, doncs també en són, també crec que en podem extreure. Llavors, penso que una de les coses que a l'hora d'abordar aquest procés que hem de tenir molt clar és que no hem de creure ni una paraula del que ens vindrà d'allà. I aquesta ni una paraula volen dir dues coses que passen i ja estan passant simultàniament. Per una banda, les amenaces, els pronunciaments d'alguns militars que amenacen amb la força, o a les amenaces més subtils però també amenaces al cap i a la fi, com són les de que estareu fora de la Unió Europea, posarem aranzels, us farem boicot, perdreu un 20 o un 30% del producte interior brut. Són amenaces, no creïbles, però són amenaces. I per altra banda, els cants de sirena d'aquells que ara diran que estan per una Espanya federal i que hem de trobar una solució. Ja ha passat, ja ha començat a passar. El Rubalcaba fa uns dies ja va començar a canviar i ja parlava de federalisme. I els qui no l'han defensat mai, ara en parlaran. Penso que això és el típic que fa sempre Espanya, que és el poli bo i el poli dolent, i ara no hi hem de caure. Ara iniciem un projecte, iniciem tots plegats amb la màxima unió possible, que no serà la unanimitat, perquè no es poden fer les coses fins que el 100% de la gent les vulgui, les hem de fer per majories democràtiques. Iniciem un projecte que l'hem de fer il·lusionador, que l'hem de fer oblidant els greuges, oblidant, intentant no recórrer al victimisme, perquè qui sumarà més gent serà qui convenci de que el futur serà millor amb un estat independent en el si de la Unió Europea. I no hi ha projecte més il·lusionador que el d'aconseguir la llibertat nacional del teu país. Per tant, avui em sembla que l'acte, o aquesta taula rodona que ja fa uns mesos que hem estat fent,
agafa una altra gira, agafa una altra dimensió, i aquesta dimensió doncs és absolutament positiva, i no fa ni uns mesos no ens podíem ni pensar que avui estaríem així i estaríem d'aquesta manera aquí, a Reus. Gràcies. Gràcies, senyora Elisenda Pelusia. Avisem ja, ens avancem a avisar-vos que després hi haurà un col·loqui on podreu prendre part i formular les qüestions i preguntes que vulgueu. És el torn del tercer orador, el tercer ponent. No sabem, abans en parlàvem una mica, quantes estades a Reus ha estat com a conseller de política territorial i obres públiques entre els anys 1980 i 1983, i d'Economia i Finances el 1983 i 1987, abans i tot. Ell fou membre de la Comissió Mixta de Valoracions dels Traspassos de l'Estat a la Generalitat del 77 al 84 i del 84 fins al 1990. Professionalment és llicenciat en Ciències Econòmiques per ESADE, en Ciències Econòmiques per la UAP, l'Autònoma, i doctorat 3è cicle per la Universitat de Montpellier. Ha estat professor d'Economia Política i Hisenda Pública a diferents universitats catalanes. És membre associat del Gabinet Jurídic Collell i Associats des de l'any 1995 i ha estat conseller de la Fira 2000. És assessor econòmic del Vaticà i ha escrit llibres sobre aspectes econòmics i empresarials i ha fet col·laboracions en diversos mitjans de comunicació. Té la paraula, doncs, per tancar aquesta primera ronda d'intervencions, abans d'obrir el col·loqui, el senyor Josep Maria Collell. Bé, moltes gràcies. Primer que tot, moltes gràcies a tots vosaltres per haver-me convidat avui aquí, en aquest vol que acostumem a fer, però que avui és una mica diferent, no? L'Elisenda normalment era molt més llarg. No em donava temps, s'havia preparat només. Avui veig que has estat molt, molt curteta. El que sí que et puc dir, Elisenda, el que et puc dir és una cosa, és que a mi ell, el presentador, que has viscut moments màgics aquí amb la Nebrera, no sé què, no? Jo et pronostico que el 25 d'octubre tu viuràs, de novembre, tu viuràs un altre moment màgic aquí a Reus, quan Catalunya hagi guanyat les eleccions, totes les forces que un posa en el seu programa, el referèndum o la proposta de la llibertat per Catalunya. Per tant, tu aquest dia també seràs aquí. El convidem. Bé, jo no... Jo voldria dir algunes coses. És evident que, com diu el Pujol, diu, escolta, jo mai he sigut independentista. No és veritat, jo sí que n'he sigut, però ho he amagat molt bé, perquè si a Convergència et declaraves vas ser independentista, el Pujol no et deia res, però el Roca et fotia un mastegot que t'anaves a parar a l'última fila. Per tant, jo vaig ser d'una certa discussió i no ho vaig dir. Però en tot cas sí que us vull dir és que, com diu el Pujol, no tenim motius ara per dir-vos, escolta, no se'n pot ser d'independentista. No se'n pot ser. O dit d'una altra manera, si ho veu vosaltres, perquè com que es diu això que no ens atrevim a dir d'independentista, diem com ho va dir el Maragall de l'any 2005 o l'any 2007, i ningú es va esgarrifar, que construiríem estructures d'estat. Catalunya necessita construir estructures d'estat. Diem-ho així, i també ens entenem, perquè estructura d'estat què vol dir? Home, doncs tenir una administració d'hisenda pròpia, vol dir això, tenir estructures d'estat. I què vol dir tenir estructures d'estat pròpies a Catalunya? Què necessitem? Vol dir tenir un poder judicial propi, vol dir tenir això. Si aquest país no té aquestes estructures d'estat, doncs difícilment podrà tirar endavant com a país, podrà tirar endavant amb llibertat el seu, des del punt de vista de la seva potencialitat econòmica, cultural, humana, de tot des de tots els punts de vista. Per tant, és obvi que en aquests moments se'ns presenta
aquest desafiament i això és el que hem de fer. De totes maneres, jo el que volia dir-vos també és que estem en un moment il·lusionant. Per què? Bueno, perquè per fi arribem a un moment en què podrem exercir la nostra veu. Però tampoc jo voldria que això sorgís des del desànim, des de dir, oh, que m'estan fotuts, home, que tal i que qual. Jo recordo uns versos del Torres, del Màrius, quan parlava l'any 40, que quan s'havia esfondrat la ciutat dels ideals i que volien vestir entre runes els somnis colgats, doncs varen veure el país que coneixien. És a dir, des d'una situació molt més difícil que la d'ara, vam veure el país renéixer. Per tant, ara, en aquestes circumstàncies, òbviament, amb l'empenta que portem, amb el fet de poder decidir per nosaltres mateixos quins són i quines seran les nostres absolutament cartes a jugar, el nostre futur, òbviament, ha de presentar-se com un futur ple de, en fi, d'esperança, ple d'il·lusió, ple de... Això, esperança, no esperança, perquè realment diem les coses ens vagin molt i molt, molt millor. Jo penso que el llibre del Trias és un llibre, no profeta, perquè no m'agrada això dels profetes, no? Els profetes de casa seva no feien cas a ningú, més a més, com diu la Bíblia, no? Doncs no, però és un llibre que realment és una narració que explica realment com les coses han acabat, no? Podien haver acabat d'una altra manera, certament, no us penseu que les coses eren forçosament així que acabessin així. Vull dir, aquí hem jugat moltes coses, no? Jo me'n recordo, per exemple, només per citar una anècdota, no? Vull dir, va, el Ramon i el García Ñoveros el tenien fet, un pacte fiscal, pràcticament. Bilateral, el tenien fet, tenien lligat amb l'OCDE. Per això, llavors, quan algú diu o us diguin a vosaltres «Oh, esclar, la Convergència va votar la Lofca», «Esclar que va votar la Lofca», perquè això sí, noia, va votar la Lofca, com vosaltres la vau votar més tard, però... No, els teus. Vam votar més tard. Nosaltres vam votar, que aleshores vam votar la Lofca perquè ens pensàvem que tiraria endavant el pacte del García Ñoveros i del Trias, cosa que no va anar així, perquè els socialistes van denunciar que hi havia una valoració excessiva dels serveis transferits a Catalunya i es va aturar la negociació, cosa que va portar a la dimissió de Trias de tot, del conseller d'Economia, de la Comissió Mixta, etcètera, etcètera. I l'herència la vaig rebre jo, en aquells moments la vaig rebre jo. Una mica igual que el Mas Collell, també sé el que no és les angúnies de no pagar la nòmina a final de mes, perquè, esclar, això de la clau de la caixa que tant s'ha parlat, que si no, que si toque, que si gira, que dos claus, que dos caixes, que no sé què, no, qui té la clau, té la clau, eh? Vull dir, a nosaltres, quan el Trias es va enfadar i el Fabi va dir, es va aixecar de la cadira i se'n va anar, van agafar la clau ells i ens van deixar arrasats. És a dir, tant que no podíem pagar els comat, més o menys comat, no? Una mica pitjor perquè, a més, teníem banca catalana. Però, vull dir, teníem el problema de banca catalana, no és que diguéssim banca catalana perquè ens donés diners, no, teníem el problema de banca catalana. Però més o menys, més o menys, més o menys pels teus. I el que vull dir és que aleshores, vull dir, estàvem en aquesta situació. Sense cap mena de manies. Perquè sense cap mena de manies. Tot allò de que no se nota el cuidado, escolta, tant se'ls en dona, si se nota el cuidado o no se nota el cuidado. Vull dir, ho fan quan ho han de fer-ho, vull dir, i exerceixen el poder. Una vegada, amb una comissió mixta d'aquestes de les primeres, d'en Tarradellas, l'Oriol Martorell, jo no sé quina broma vaig fer, però em va dir, no frivolice usted l'estat espanyol. L'estat espanyol té molt poder. Per tant, estem molt contents nosaltres ara, eh? Tots estem eixerits. Tots avui ha sortit una majoria important i tirarem endavant aquest referèndum en el proper de la propera legislatura. El tirarem endavant legalment, que és una cosa que no va dir el Mas. No perquè els de Madrid ens donguin permís, que no ens el donarà, sinó que a través de les Nacions Unides, article 92, llegis l'article 8 de l'avui, molt llarg, sobre aquest tema, en el qual realment nosaltres demanant a les Nacions Unides, com havent seguit absolutament i democràticament tots els passos pels quals demanem a les Nacions Unides que ens volem autodeterminar,
les Nacions Unides amb observadors estrangers ens poden donar o ens han de donar aquest privilegi de poder-nos autodeterminar, no? Per tant, que no hi hagi pors, no hi hagi gúnies, no anirem contra ningú, no farem cap il·legalitat, es pot fer, es farà legalment, es farà legalment, es farà legalment i tothom podrà votar d'una manera tranquil·la, sense que tingui por que la nit el vingui la Guàrdia Civil a buscar. Això ja ha passat, això ja ha passat, ja ens van venir a buscar, però ara no, aquí a Reus no, no van venir a buscar. Però en tot cas, és evident que això es farà d'una manera ben feta i d'una manera, doncs, com s'ha de fer. Jo volia també dir-vos que és evident que per Espanya el fet català és una nosa. Ho ha estat sempre. Ho ha estat sempre. Hi ha un bombellà, el que deia els parteros, s'ha de bombardejar cada 50 anys, no? Bueno, el peces marres, el cel sigui. Si és que el cel i el blat perdonat-se. Era la perdonat. Doncs el peces marres va dir, no, si no hi ha necessitat de bombardear-los. Clar que no hi ha necessitat de bombardear-los. Si con la lofca tenemos bastante. Si aplicando aquí bé la lofca, tu i els tenim aquí absolutament, diem-ne, doncs, asfixiats, com deia el Trias, no? Asfixiats, com deia el Trias. Per tant, és evident que aquest fet, diem-ne, de la Catalunya laboriosa, que jo vaig tornar a sentir quan li donava la medalla a Malbertone, el rei Joan Carles va dir, esta regió laboriosa. I vaig pensar, clar, això ja ho he sentit jo, eh? Ho he sentit dels altres temps que ens deien que érem una regió laboriosa. Bé, doncs això d'aquesta regió laboriosa, ells saben que aquesta regió laboriosa que els hi aporta, doncs el que els hi aporta més del 10,9, pot ser, posem per cas, doncs del producte interior brut, que són 16.000 milions de pesseta d'euros l'any, i que amb els estudis que ho fem vosaltres per aquí, que me'ls has tapat, doncs significa no, perquè és que quan diu 16.000 milions, el Tarradellas em va dir, miri, coller, no digui mai una xifra que no sigui més grossa, que no sigui més, no, al revés, que sigui més petita, ha de ser sempre més petita del doble del que cobra la gent. Jo no l'entén, la gent. Tu parles de 16.000 milions d'euros. Coi, els té, 16.000 milions d'euros. Ningú, ningú. Per tant, no sabem de què estem parlant, home. Doncs estem parlant amb els estudis que ha fet aquesta noia, vol dir que en 4 mesos, en 4 mesos, sense l'expoli d'aquests 16.000 milions, constituïm el corredor ferroviari mediterrani Catalunya. En 4 mesos, tot això que fa no sé quants anys que fem, que estem estudiant, que si el fem, que si no el fem, que si tal, que el president de Hutchinson hi deia, escolti, escolti, ara jo he fet una inversió aquí de no sé quants milers de milions per la fàbrica aquesta del port de Hutchinson i m'han fet una via, bueno, d'un trenet de Tirolíu, no? I en canvi estan fent un tren a Galícia, no? Estan fent el tren a Galícia, no hi ha ningú, ja saben que parlant diners abans, estan fent la inversió allà. Però doncs això, aquest corredor mediterrani, en 4 mesos el tindríem, no? El tindríem. Escolta, en 29 dies, en 29 dies, menys d'un mes, bé, si és el febrer, si és tot això, però en 29 dies, doncs faríem totes les escoles bressols, gratuïtes de Catalunya per tots els nens i nenes d'aquí. Vol dir això, 16.000 milions, eh? Vol dir, perquè tinguem idea de les xifres que... Vol dir això, vol dir això. Òbviament que no els tindran els 16.000 milions. Òbviament no els tindran. Perquè nosaltres, malgrat que avui el Patxi Vázquez ens ha posat de demana el concierto, estos insolidarios, Patxi Vázquez, el del concert econòmic, eh? El Patxi López, va. El López. Això ja és això, que va. Escolta, això ja no funciona, saps? Abans tenia la memòria, mirava un paper, me'l sabia de memòria, sortia al Parlament i el deia seguit. I ara ja ho veus, el Vázquez i el López. Doncs clar, és igual. Com dius que es diu? El López. El Patxi López diu, estos insolidarios catalanes, parecen mentira, piden el concierto. Carai, per què tenen ells? Per què no tenen el concierto? Però també per dir-lo. I nosaltres, des de quan jo estava a la Generalitat l'any 90 i pico, fa molts anys això també, doncs ja vam plantejar el concert econòmic solidari.
solidari. És a dir, que a part ja no el que entregàvem, ja, doncs, perquè el rei pogués anar a caçar elefants i poguessin anar les ambaixades i els no sé què, els no sé quantos, a part d'això, hi havia unes quantitats que entregàvem perquè Extremadura, Andalusia, les regions més... Aquesta solidaritat que el Pujol explica com ell amb els seus campos de Níger, quan va visitar els campos de Níger, quan va visitar el mateix a Múrcia, etc. Explica també les seves memòries, etc. Bé, el que vull dir és que aquesta idea del concert, que també alguns sembla que l'hagi... Això ho dèiem a la versió antiga, no? Sí. A la versió antiga dèiem, home, ara sembla que molta gent ha descobert el concert. No, no, escolta'm, des del 92 que nosaltres estem parlant del concert. I, certament, que quan tu has parlat del Macià i l'Estatut de Sau, que vam perdre perquè nosaltres érem la quarta força, perquè per davant nostre els catalans van donar la majoria al Partit Socialista, a UCD i al SUC. I cap d'aquestes tres forces va voler el concert econòmic que va defensar el Macià de Vedre. Llegiu les memòries del socialista. Sí, home, aquest que s'ha passat, el socialista del... El sobrequés, del sobrequés. Sobrequés, en les quals s'explica exactament això. Perdoneu, però herois... Això ja costa. Els memòries del sobrequés expliquen com realment el Macià va proposar això i li van tombar, aquests tres partits li van tombar la idea del concert econòmic. Per tant, no és una cosa de nostra convergència, sempre jugant, no, ja ho van plantejar. El degà ha dit, quantes vegades per qüestions econòmiques us heu vist forçats a... Sí, és així. Vull dir, clar, si no pots pagar la nòmina i Madrid et diu, escolta, haureu de votar això si no, no et paguem. Clar, doncs, és un xantatge. Que no vam tenir la valentia, que la prudència ens va fer traïdors. Home, tampoc ho sé, no ho sé. Tampoc voldria dir-ho així, no? Perquè si tu mires, doncs, aquests 30 anys en els quals, en conjunt, doncs, de govern del Pujol, companyia, tampoc crec que estigui caracteritzat només per aquestes traïdories o per aquestes faltes en un moment determinat, doncs d'haver cedit a la bota de Madrid per tal de poder cobrar i poder pagar, no? Però és veritat. I ha hagut alguna cosa, no us afecta a vosaltres, però a mi també és el sud. Sí, que es va canviar el vot a l'última hora, perquè si no, no es cobrava aquell mes i el pobre Puig, que és el que anava a votar el Pla de l'Ebre, el trasbàs, doncs va canviar el vot. Perquè l'Aznar va telefonar dient, si no, no ho deixes. Ah, és veritat. Quan tu no tens la caixa, quan tu vas així, doncs en algunes ocasions tu et veus obligat a fer-ho. Bé, jo crec que en aquests moments... Hi ha una altra cosa que jo volia dir també, que amb gent que sou sèria, hi ha un altre factor, a part d'aquest talofec econòmic en un moment determinat, que ens obliga a fer coses que no ens podien agradar, hi ha una altra cosa que cal dir, sincerament. En el moment que s'implanta l'IVA, jo ho dic perquè, escolta, cal denunciar aquesta gent, ja d'anar, no? Vull dir, esclar, al moment que s'implanta l'IVA, home, l'IVA és complicat, al moment que s'implanta, són 17 autonomies, per tant, 17 administracions, clar, això porta problemes, no? Però, de fet, en aquesta comissió de política fiscal i financiera, que la LOFCA, tant d'una manera tan sàvia, serena, justa, equilibrada, digna, doncs diu que el govern té 17 vots i les autonomies, totes elles, 17, però el govern sol ja en té 17, per tant, sempre en cas d'anar malament, empatem. I per la presidència, que és el ministre
d'allò, la s'empata, el Barça sempre guanya. Va, doncs, amb aquesta comissió es planteja el fet de la implantació de l'IVA. I la implantació de l'IVA, bueno, ens diuen, criden a mi abans, perquè sempre ens cridaven, diem, a Catalunya abans. Suposo, no sé si era per allò del Tarradellas, que deia que a vegades els catalans són molt sensibles al raspall, i si ens en raspallen bé, doncs llavors, i si ens diuen, tu sí que tienes una cabeza, no? Tu te cabe de estar. Si us diu un dia un tio de Madrid una cosa així, gireu com un marxer. Però en tot cas, diguem-ne, doncs es cridaven abans, escolta'm, això tu ja ho veus, 17, imagina't tu, 17 autonomies, 17 IVAs, les transferències entre diferents comunitats, com ho apliquem això, tal i qual, escolta, aquests primers anys fem una tassa d'equivalència, que equivaldrà, diguem-ne, l'IVA, i després quan ja hi hagi un exercici de l'IVA, doncs ja, ja... Tot això ho sou xarra, tot això el ministre sou xarra, el demòcrata sou xarra, el demòcrata sou xarra, dic. Ho has entès ara? Demòcrata sou xarra. Va, doncs, jo telefono a Barcelona, el president em diu, bueno, a tu què et sembla? Dic, no ho sé, què vols que t'hi digui jo? Realment és un embolic, això de 17 autonomies aquí muntades, com ja ho és, 17 autonomies ja ho és, però 17 administracions noves muntant l'IVA i llavors hi fan compensacions entre elles del que s'ha pagat en un lloc i s'ha pagat en un altre, etcètera, etcètera, però això és un embolic. Ofereixen això 3 anys de tassa d'equivalència, més o menys, i jo ens ho cobrarà això. Ah, doncs digues, què fan els bascos? No, els bascos diuen que sí. Sempre diuen que sí els bascos, esclar, primer. Va, molt bé, i votem que sí. La sortida de grans abraços, això, ullell, tu sí que... Malament, ja tenia que agafar el tren i marxar. Tu sí que tienes l'estat en la cabeza, tal i qual, raspallades, tot com vulguis. Molt bé, arribem a Barcelona, 3 dies, 4 dies, i aleshores telefona, torna a telefonar al Solxaga, normalment el que telefonava és el Borrell, i vist que el teniu signat per aquí, es va portar bé amb nosaltres, el Borrell. Però en tot cas, torna a trucar al Solxaga, José María, malament, malament també. Si algun ministre us diu pel nom, malament, és que us aixeca la camisa i us pot l'omplar la cartera. Oye, mira, es que me ha llamado el presidente, Felipe, me ha llamado el presidente, me ha dicho que si yo quería ir a cobrar el IVA al País Vasco con la Guardia Civil al lado. Y claro, hemos decidido que vamos a aplicar la tasa de equivalencia para todas las autonomías, excepto para el País Vasco, que se va a quedar el IVA. ¿Ho enteneu ahí? Jo aquell dia va ser dels pocs, vaig reaccionar, sí, em va agafar, no sé si malament, vaig reaccionar malament, vaig dir sou un govern de covards, perquè el que esteu fent és, òbviament, donant armes al terrorisme, perquè així n'hi ha sortit, ja havia passat altres coses, vull dir, la cessió de les cases d'aquelles, no sé dir això, dels restaurants aquests de les... Sí, això mateix. Bueno, tenim que tenir una imatge en comú i no sé què, també els van donar a nosaltres, no, i amb ells sí. Bueno, és igual. La qüestió és que amb l'IVA diu, mira, jo dic, creu que us equivocai, estáis haciendo un mal favor, además, estáis d'alguna manera, pues, bueno, pues, no forzándonos a nosotros, pero d'alguna manera, pues, sabéis que nosotros somos buena gente, sabéis que nosotros no saldremos a la calle y explicaremos esto, perquè, esclar, si tu surto, jo surto al carrer, o el Pujol surto al carrer amb el jovent d'aleshores, que no és el d'ara, però Déu-n'hi-do ja, amb la gent que hi havia en aquells moments, els maulets i companyia, i els diuen, escolta tu, aquí si tires trets, cobres impostos. O, coi, és així, no? Ells sabien que nosaltres tindríem el suficientment seny com per no fer això, perquè és evident que nosaltres teníem al principi que no hi ha res que valgui una vida. I com que sabien això dels nostres principis, doncs abusaven d'aquesta forma per tal que
tirar el tren, no? Bé, us explico això perquè us doneu compte de com nosaltres, quan d'alguna forma es diu, ara surt algun empresari, el Rossell, algun bisbe, vaig veure el Meneses de Terrassa, escolta, és que s'ha de negociar, o sortirà el Pujol d'aquí a Tarragona, és que s'ha de negociar, és que s'ha de negociar. Fa 30 anys que negociem. Fa 30 anys que negociem. El Pujol hi va haver un moment que ens va enviar, com allò de Jesús, que envia els 72 deixebles de dos en dos, sense llocs, amb les pardenyes i sense el forge. Ens va enviar per totes les comunitats a explicar què era Catalunya. Puto caso. Res. Fa 30 anys que estem intentant negociar. Fa 30 anys. L'Estatut va ser un últim intent, o un intent, no és l'últim, un penúltim intent de negociar. De negociar una fórmula que ella, que és més dura que jo, doncs deia que és molt dolenta, que com vegis era els economistes pel no, i com que no hi he viscut tot l'altre, els economistes pel no, però no hi estava bé que diguéssim, però esclar, està bé. Però en tot cas va ser un intent. La guerra, amb aquella amabilitat seva i amb aquell respecte i dignitat per un país que d'alguna manera té mil anys d'història, ara demos passar el cepillo, a veure si serà cosa d'això. I després aquells tios allà a la Maestranza, amb el puro, si us en recordeu, aquella imatge dels tres, que tots ja havien acabat el seu mandat, que era il·legal la seva composició, doncs diuen que res era res. Que res era res. I surt un milió de persones, el 10 de juny, sembla que va ser, que surt un milió de persones, ja el poble ja comença a estar una mica escamat, no? I així i tot, potser per un excés de bona fe, però nosaltres hi tornem. I el Mas es presenta a unes eleccions que guanyen amb la idea del pacte fiscal, amb la idea del concert econòmic. Pacte fiscal, que volia dir el concert econòmic. Però per no ferir, per prudència, no en diguem concert, diguem-ne pacte, encara que siguin totes les característiques del concert econòmic. I jo ja sé que molta gent, per exemple ella, o tu mateix, amb alguna xerrasca que tinc, heu sigut... L'únic que ho defensava era jo, en el sentit, no, l'únic que m'ho creia era jo, en el sentit que vosaltres us ho creieu gens, diguem-ne, no? Però, clar, això mateix, i és possible que tingués tota la roda, potser els coneixeu més vosaltres sense haver-hi anat, que jo havent estat allà, perquè allà t'acaben enredant, donant-te el cafè. Home, a mi, el Boyer, als temps de la Xina, quan anava amb la Prisley, em deia, porque nosotros, la izquierda, es natural que con vosotros, la derecha, pues no tengamos nuestros problemas, porque claro, desde nuestra visión de izquierdas, el Boyer, no heu vist la casa del Boyer, oi? La m'he dit cap 10 vegades, eh? Va, doncs, no, és possible que t'acabin, diguem-ne, doncs, emborratxant o el que sigui, no? I no veiem les coses. Però nosaltres provem, i som tossuts, i provem, doncs hi ha un concert, i com va... i ho fem aquí, i ho fem d'una manera, diguem-ne, absolutament legal, i ho passem pel Parlament, i el Parlament, diguem-ne, ho aprova, i una majoria parlamentària, deleguen el president perquè el president se'n vagi a Madrid i vagi a veure el Rajoy per tal que s'iniciï el procés de negociació del pacte fiscal, no el finançament per Catalunya, perquè sense aquest finançament, com diu el llibre del Pujol per aquí, residuals o independents. Si no hi ha més diners, residuals absolutament. Vosaltres sabeu com va això, s'intenta evitar, hi ha una telefonada que em fa a mi, la vigília, en la qual em diuen, escolta, convença el Mas que digui que no es faci aquesta reunió ara perquè no convé. El Mas, que és un home que els té ben posats, doncs diu, no, jo tinc un mandat del Parlament, per tant, jo hi vaig, que surti ell i digui que no em vol rebre, i no s'atreveix, el Rajoy no s'atreveix, el rep, però, de fet, li diu res de res. Que vagi al Congrés. Perquè ja, des d'alguna manera, la idea d'ells és repetir l'operació i barreja, no? Trencat, l'operació i barreja. Mira si era bé fàcil, eh? Ell tenia una explicació que li era posada amb en massa amb una dificultat.
ell li diu, bueno, vamos a nombrar una comisión. Tres por tu parte, tres por la mía, i que estudien aquells d'això, aquells detalls, diguem, jurídics, amb els quals hi pugui haver-hi una manera de, doncs, de superar la LOFCA, de, per tant, que pugui haver-hi una relació bilateral, de poder, diguem, doncs, crear l'hisenda pròpia, diguem, com ho podem fer això, si encara, doncs, primer comencem, va, crear l'hisenda pròpia. Però mira si era fàcil dir que sí. Perquè vol dir que els que estan estudiant de casa meva per crear l'hisenda pròpia, vol dir que no estarà feta l'hisenda pròpia fins d'aquí dos anys. Perquè tenir el programa de l'hisenda pròpia, com el programa informàtic, són dos anys. I perdona, Per tant, escolta, tenia totes les possibilitats, diguem-ne d'alguna manera, de no donar el cop de porta que li va donar, no? El que volia és que passés pel Parlament i tenir l'humiliació, com va dir el Mas, que allà, doncs, PP i PSOE, la gran majoria dels espanyols, d'on reside la sobirania dels espanyols, doncs, li diguessin que no. Quan ja sabeu que ell això no ho accepta, s'ha de tornar cap aquí i, per tant, doncs, fa el discurs que fa el Parlament i, per tant, doncs, convoca les eleccions perquè no hi ha una altra solució. Aquest ple ja deixi anar, home. Avui m'ha estranyat veure la Vanguardia, que surt, que hi ha molta gent que deia que no, que estan mal convocades aquestes eleccions, el que ha de fer el president. Que la Vanguardia avui surt, si veieu una enquesta molt petita, perquè són de 900, un univers de 900 preguntes, una cosa així, per tant, que no té cap valor. Però que m'ha estranyat fins i tot així que sortís que no, que veien que això de convocar eleccions no. O doncs què hem de fer? Doncs què hem de fer? Hem de sortir amb el trabuc. Doncs el més democràtic, quan a un li diuen que escolti, nosaltres no tenim diners, nosaltres no volem passar altra vegada per aquesta espècie d'anar a menjar el piste cada dia a la mano del que... Això no ho hi discuteu. Que diem mala paciència. Això, vendràs a comer el piste a mi mano, això surt en el llibre del Pujol, això m'ho havia dit a mi l'Almúnia. Quan jo li demanava un sistema mecànic o què, això no? Sí, que fos... Automàtic, diguem-ne, pel finançament de la sanitat, en aquest cas era, doncs ell diu, no, està bien, esto que te va bien este año, sí, pues entonces prefiero que el año que viene vuelvas a comer el piste en mi mano. Això és el respecte que tenen el poble de Catalunya. Vosaltres em direu, bueno, què no te n'anaves? Bueno, doncs... ens n'hem anat ara. Hem trigat una miqueta més. Potser una miqueta massa. Però ens hem anat carregant, no? Bé, en tot cas, ja sabeu, la història ja la sabeu, doncs jo crec que el Mas fa el que ha de fer, convoca les eleccions, i aquestes eleccions són les eleccions plebiscitàries, perquè d'aquestes eleccions en surti, diguem-ne, un Parlament. Pel que em diuen avui, doncs, els socialistes s'han abstingut, el Maragall ha votat a favor, en contra només el PP i Ciutadans, tots els altres a favor, i per tant tenim una majoria d'uns 90 aproximadament, no? 90 diputats a favor, 335, per tal de tirar endavant aquest procés, és a dir, per convocar eleccions. El que hem fet avui és això, és convocar eleccions i una resolució en la qual es diu que aquests partits, aquests 90 diputats, es comprometen en què en la propera legislatura, no, això no ho tinc clar perquè no ho he llegit, si en la propera o en dos, prioritàriament en la propera, si no en dos legislatures, doncs convocar el referèndum pel dret d'autodeterminació. M'imagino que es diu prioritàriament en la primera o en la segona, en funció que, òbviament, l'estat espanyol no donarà el permís per exercir el dret d'autodeterminació, per tant, que això s'haurà d'internacionalitzar. A la internacionalitzar això és, com podeu suposar vosaltres, més lent el procés, i per tant, suposo que es volen assegurar de posar els dos anys en lloc de posar un any. Què significa això? Significa un pas, al meu modo de veure, i en
em sembla que aquí, encara que siguem d'amics i no coneguts, sinó amics de veritat, doncs de partits diferents i a la vegada allà a l'altra banda, doncs és un pas de gegant el que s'ha fet. És un pas de gegant des del Parlament de dir, escolti, poble de Catalunya, ara teniu la paraula vosaltres. Teniu el moment de decidir si realment voleu tirar cap a un camí que es porti a la independència o a la creació d'un estat propi o a la creació d'un estat propi. Això vosaltres tindreu la paraula en la consulta que es faci en la propera legislatura i aquest és el compromís de tots aquests partits que es presentaran a les eleccions. Aquestes eleccions s'han de guanyar. Aquestes eleccions s'han de guanyar. Aquestes tres forces han de guanyar les eleccions i tranquil·lament. Perquè el PP i el PSOE aniran junts. Aniran junts. I serà el vot, com han dit abans, o sigui, ho he dit, si no has dit tu, cas, no has dit tu, el vot de la por. Serà el vot, jo dic que vindrà la Chacón, ells em diuen que no, perquè s'ha compromès amb vol ser la futura presidenta d'Espanya. I jo dic que pillaran la Chacón a fer por. La por serà, us echaran fora, no es treu a Europa, no us tallaran les pensions. Tots són mentides. La nostra feina serà, i la vostra serà, desemmascarar totes aquestes mentides. Que les pensions es poden pagar. Al contrari, les pensions, per el que jo tinc com a judgment, allò, però el que jo tinc, crec. És a dir, ells agafen només un any, però si agafes una sèrie de 5 anys, es podrien augmentar les pensions amb 714, em sembla que són 714 euros per pensionista, i baixar les cotitzacions amb un 14% aproximadament. Corregeix-me si ho he dit molt malament. Més o menys. Per tant, és així. Això és així. No és el que diuen ells, que falten 1.200 milions a la Guàrdia d'Ahir sortia, hi havia un dèficit de 1.200 milions. Si agafes un any sol, pot ser que passi això. Si agafes una... Com la crisi està, zero. Però si agafes una sèrie de 5 anys, doncs surt una altra cosa absolutament. A part que, amb el dèficit dels 16.000, tu pots aportar a la Tesoreria de la Seguretat Social, des del pressupost general, també pots aportar, per llei, pots aportar diners a la Tesoreria de la Seguretat Social i equilibrar la Tesoreria de la Seguretat Social. Per tant, no és veritat les pensions, no és veritat, diguem-ne, doncs, que ni obligarem a ningú a marxar fora de casa, que ell diu, o l'estremeny, diu que tornin tots els estremenys, tornin tots els estremenys. Escolta, no, si vols, vulguin, no, però aquí no. Aquí no és les de Buena. Aquí ningú el serà res. Jo no sé si us ho donem compte d'una cosa molt important. Potser les coses més importants que demostren el carisma i el lideratge d'en Mas. Perquè només potser el Pujol de les primeres èpoques o de les millors èpoques ho haguera pogut dir. Quan va dir que el castellà era patrimoni de Catalunya. I que no hagi passat res. Us hi heu fixat? És molt gros això, eh? Quan va dir això? Que el castellà era patrimoni, també era patrimoni de Catalunya. Com el català ho és. Com el català ja ho és, esclar, òbviament. D'Espanya. Ah, ja, el català hauria de ser d'Espanya. Bé, escolta, cal. Hi ha una feinada tremenda, vull dir, s'ha donat el primer pas, però vull dir, la guerra serà bruta. Les enquestes no han fet cas, les enquestes que tenim són enquestes fetes amb tubos d'assaig, nets, immaculats, al buit, però la batalla no serà ni neta, ni al buit, ni amb aigua destil·lada, sinó que serà amb el mono de treball blau i brut, eh? I brut. Una guerra bruta, dient mentides, calumniant, explicant el que no és veritat, explicant el que realment és absolutament fals. Fronteres, l'espai Schengen, no és veritat, l'espai Schengen no el treu ningú. Fora d'Europa, escolta, ja en parlarem, i en tot cas Suïssa està fora d'Europa, però no passa res tampoc, eh? No li va malament a Suïssa, ja ens entenem, no li va malament a Suïssa, eh? No li va malament. Però en tot cas no en tenim cap ganes, eh? Marxar d'Europa. Però en tot cas vull dir, bueno, escolta, si durant un any i mig no estem a Europa perquè ho estem negociant a l'entrada, no passa res, no passa res, ja ho faran, no? És a dir, en el Parlament Europeu ho tenim guanyat, en el Parlament Europeu ho tenim guanyat. Kosovo va guanyar 522 a 100 i pico, per tant nosaltres ho tenim guanyat. Una altra cosa és la Comissió, una altra cosa és la Comissió, on ho té més difícil. I evidentment que ara hi ha una tasca per tot.
tots, per tots, per tots, els que anem de bracet en aquesta tasca, doncs des del Vaticà fins als anglesos, els anglosaxons, que això, doncs, com que tenen Escòcia al costat, doncs ho veuen més a la vora i que també els hi pot tocar, doncs de convèncer tota aquesta gent per tal de que ens ajudin, que nosaltres ja hem fet el que teníem que fer. I ho hem fet des de la... ho hem fet pacíficament, amb més paciència que jo, sense... ni sense fer cap mena d'il·legalitat i absolutament, diguem-ne, amb la comprensió, el diàleg, intentant-lo una i altra vegada i fins i així i tot no ens n'hem sortit. I és per això, perquè tinc el convenciment absolut de que també Europa, potser els francesos no tant, però que l'Europa del Nord pot entendre això perfectament i ens pot donar, està més d'hora, doncs, la raó. Res més, moltes gràcies. El dia 25 vindrà l'Elisenda a celebrar la victòria. A veure com la xampany també per mi, Elisenda. Cava, cava, aquí bevem cava, eh? Aquí bevem cava, eh? Aquí, si algú vol fer cap pregunta, al fons, sisplau. Volia fer tres observacions, bé, de fet, és una qüestió personal abans d'aquesta conferència. Les altres dues són per tu. La primera és que, a partir del que ha dit el senyor Collent, doncs he arribat a la conclusió que m'hauria estimat més no venir, perquè m'ha fet emprenyar més amb algunes anècdotes que ha dit el que ja ho està. Penso que el procés que hem iniciat ja fa uns quants anys, no ha sigut ni d'ahir ni de l'11, afortunadament perquè això no ha sortit, perquè sí, doncs ha de ser un procés que, entenc jo, ha de ser un procés amb molta calma, amb molta tranquil·litat, perquè les derrotades en vindran de tot arreu i seran derrotades realment importants. Aquesta és l'observació. Les dues preguntes són, jo de l'economia no en tinc ningú, per tant, m'agradaria saber el que he llegit avui mateix, però ho he llegit altres dies, que hi ha alguns analistes que consideren que Espanya sense Catalunya no és viable econòmicament a partir dels deutes que hi ha. Aquesta és la primera pregunta. La segona pregunta, sap greu, no recordo com dic jo, però l'heu apuntat de vosaltres, la dada, i vostè, perdó. Són de Joan de Casas. Perdó? Són de Joan de Casas. Joan de Casas, Joan de Casas. Gràcies. Doncs heu apuntat que hi ha unes veus que apunten que hi hauria d'haver més d'un 51% per donar validesa a la votació sobre la independència de Catalunya. Doncs favorable, evidentment. A mi se va recordar, per una memòria, que pel cas de Montenegro, se va recordar, insisteixo, que la Comunitat Econòmica Europea va establir un tant per cent, i em sembla recordar, que era de gairebé un 70% per donar validesa al procés. 55 de 6 i 50% de participació. Sobre la seva qüestió, que era una pregunta, i ara si voleu respondre la primera pregunta que he fet. Sí, en relació... començo o com és? No, en relació al tema de si Espanya sense Catalunya no és viable econòmicament. A veure, el que és evident és que a curt termini, quan perdi aquests 16.000 milions d'euros que ens pren cada any, doncs ho passarà pitjor del que ja ho està passant ara. Però jo faria una reflexió una mica més en perspectiva. Espanya és un model econòmic que s'ensorra, que s'ha ensorrat. És un model econòmic de nou ric, que es permet tenir autovies gratuïtes per tot l'estat, quan a molts llocs d'Europa es paguen viatges tous o es paguen vinyetes, eurovinyetes, etc., que es permet tenir més quilòmetres de tren d'alta velocitat que França i que Alemanya, el segon del món després de la Xina, sense recursos, sense un PIB que ho sustenti i amb un drenatge constant
de Catalunya, del País Valencià i de les Illes, dels Països Catalans. Aleshores, aquest model que s'ensorra s'acabarà d'ensorrar quan nosaltres marxem i potser això els farà adaptar-se a l'economia que la seva capacitat productiva permet. I això a mitjà i a termini en l'economia és positiu, perquè sempre hi ha forces de mercat, d'eficiència, que fan que cadascú s'adapti a allò que pot fer millor. Hi ha hagut tot un sistema que els ha permès, per exemple, convenis col·lectius, els mateixos salaris a tot l'Estat. Potser si a Andalusia haguessin tingut l'oportunitat, no haguessin tingut això, aquesta aparença de riquesa i aquest subsidi constant, doncs haguessin jugat amb la competitivitat de tenir uns salaris més baixos per atreure determinades indústries o determinades activitats econòmiques. Tot això hi ha hagut com una gran pantalla que ha fet que no ho fessin. S'han ensorrat per moltes altres coses, per la bombolla immobiliària, que també ens ha afectat fortament a Catalunya, per la crisi financera internacional. Bé, tot és una tempesta perfecta, no? Em sembla que era el Xavier Salai Martín que deia doncs, que és la tempesta perfecta. Bé, d'aquesta tempesta perfecta el que ha d'aprofitar Catalunya és l'oportunitat. No tindrem mai més una oportunitat com aquesta, en què tindrem tan dèbil l'enemic i tan convençuda la població. L'hem d'aprofitar, és ara o mai. És una oportunitat que la història no ens la donarà moltes més vegades, una oportunitat com aquesta. Per tant, tots els processos d'independència s'han produït amb els imperis o els estats opressors quan estaven més dèbils. Va passar amb la URSS, va passar amb tots els països de l'est, va passar amb Amèrica Llatina quan es va independitzar d'Espanya. S'ha d'aprofitar l'oportunitat. I ells ja s'espavilaran, ja adaptaran la seva economia a la seva realitat. No sé si amb això ja... Sí? Escolta, el que has dit de les anècdotes, en tinc moltes més, eh? No t'ho he dit per... Diguem-ne, per calentar l'ambient. Ho dic perquè ja està prou calent. No, però sí que ho dic perquè hi ha gent que encara ara... Home, però, escolta, negocieu, eh? Negocieu. Escolta, escolta, vaig estar... Mireu la patronal, cony, escolta, negocieu, sobretot, negocieu. Això ja em passava, quan m'anava a negociar amb el Borrell, que estava les coses molt malament, i estava a punt de trencar, doncs em trobava. Ui, ei, sigues dur, eh? Tanqueu-vos. Vull dir, la nostra burgesia és com és, l'hem d'acceptar com és, el nostre poble és com és, l'hem d'acceptar com és. Però jo crec que en aquests moments, afortunadament, el nostre poble ha sortit del carrer. Perquè ja n'està fart de tot això. I potser també està fart dels polítics que han consentit tot això. Ja m'hi poso, ja, escolta, no et pensis que jo trobo bé tot el que he fet. No, ja entoro la meva culpa, eh? M'entens? Però és igual, com deia Elisenda, aquesta és una situació única. Això, escolteu, aquesta situació, en temps, diguem-ne, fa 5 o 6 anys, quan estàvem, que deien que tindríem que passaríem a Itàlia i que estàvem quasi agafant a França i l'Aznar estava allà fotent la bandera grossa a la plaça de Colón i no sé què. Tot això era molt més difícil. Molt més difícil. Quan som febles, nosaltres també en som, eh? Però quan som febles, ells, és quan és més possible arribar a l'última hora allò, que no ens farem mal? Entereu, eh? Doncs és més possible això, és més possible. Escolta, Espanya, tant si som nosaltres a dintre com si no hi som, això tu ho corregeixes, i és personal, ni és del partit, ni és de ningú, és bé, personal la idea, Espanya no pagarà la deuta. Espanya no podrà pagar la deuta, com Grècia, que el dia l'endemà de les eleccions de l'Obama la trauran d'Europa, doncs Espanya no pot pagar aquesta deuta. I sigui Catalunya o no hi sigui Catalunya, no sé, potser vosaltres penseu una altra cosa. Jo crec que els 700.000 aquests, més o menys, se'n van,
És impossible, sí. Home, si hi ha una quita, si hi ha una, el que tu vulguis, una euro, un passament, no sé què, no sé què. Aquests això no els pot pagar. No els pot pagar. Amb el gas de creixement que té, no pot pagar això. I sigui Catalunya o no hi sigui Catalunya. Sí, no. Ara, contestant això, efectivament, de la discussió d'ara, hi ha molta gent, inclús de fora, els agraïts, la sensibilitat, que estan preocupats per la viabilitat econòmica de Catalunya. De fet, ara no és moment d'entrar massa a detalls, però us puc ben assegurar que hi ha molta més preocupació, hauria d'estar molt més preocupat qualsevol ciutadà espanyol per la viabilitat de l'estat espanyol sense Catalunya, que no pas els catalans per la nostra viabilitat. I són dades exactes. Mireu, sense Espanya, sense Catalunya, tindran el 25% menys d'exportacions. Tindran el 20% menys dels ingressos. Si parlem del turisme, la participació de Catalunya és la primera zona turística de l'Estat. Tindran aproximadament un 18-19% menys de PIB, a part dels 16.000 euros. I així successivament. És a dir, que és curiosa la discussió, perquè com a catalans, està bé que ens ho preguntem, i hem de donar respostes, que els espanyols, amb un atac de solidaritat i de bona fe, ens vulguin fer veure que no ens en sortirem, és equivocar-se molt, perquè jo, si fos un ciutadà espanyol convençut, estaria molt preocupat per la viabilitat de l'estat espanyol, no per la de Catalunya. És una discussió bastant absurda, que planteja, no? Dos, jo quan dic 50-50, no ho dic tant, els percentatges, perquè em sembla que la Guàrdia Internacional té el 55, el 50% del cens. Ho dic simplement per dir que amb la nostra estructura social i no podem aspirar a que tinguem el 80%, perquè tampoc a ningú se li exigeix el 50%. Com més àmplia sigui la majoria, millor, òbviament. Però tindrem la que democràticament sigui majoritària. I si és el 60, fantàstic. No, però vull dir, no, ho dic en quant que moltes vegades es planteja com si exigíssim que tinguéssim un 70%. Bueno, sí, és fantàstic, però allò que ens diu que aquest 70% hagi de ser imprescindible, perquè democràticament és la majoria el que va. I ho dic una miqueta perquè a vegades això suma. I finalment, com que efectivament estic d'acord amb el que deia el conseller Fullell respecte a la necessitat d'internacionalitzar el tema, seria bo inclús adaptar el llenguatge en aquest tema. I per tant, la primera cosa que hem de dir és que nosaltres no reclamem un estat propi. Reclamem la restauració del nostre estat. No exactament el mateix. Molt bé. Exactament el mateix. Sí. Endavant. D'arribar a la internacionalització. Sí. Quins inputs ens arriben de com ho veuen la nostra independència dos països concrets, Xina i Israel? Aquest tipus de processos tampoc, a veure, no s'acaben de pronunciar i no s'acaben de comprometre i no acaben d'estudiar-se inclús fins que efectivament el tema té cos, perquè si no en queden quatre articles. Llavors, segurament podríem fer una miqueta de ciència de ficció per perspectiva, no? I sí que és cert que hi ha països, estats, que tenen més sensibilitat perquè han viscut temes semblants que altres. Això és evident. Per exemple, és obvi que França estarà en contra mentre pugui, per la seva pròpia... És probable que el Regne Unit, bé pel tema d'Escòcia, bé per tocar els nassos històricament a l'imperi espanyol, que també ajuda, doncs s'hi posaran a favor, més o menys. És probable que Alemanya entengui bé el discurs de que per primera vegada al sud d'Europa hi hauria un estat contribuent net de la comunitat. No us oblideu d'això. Per primera vegada, al sud... De fet, és molt important les declaracions de l'ambaixador americà. Les trobo importantíssimes.
realment és admirable com un conflicte d'aquest tipus, acostumats a no, pues aquest senyor el tracta d'aquesta manera. No va dir ni que estava a favor ni en contra, va dir simplement que era admirable com aquest tema es tractava, que és un comentari francament positiu donat a l'entorn. No? Bueno, els equilibris internacionals haurem de recuperar la història, per això penso que és molt important, perquè a nivell internacional, no en soc expert, però l'existència d'una legitimitat històrica és molt important. És molt important. O sigui, l'estat català existia i va ser derrotat per les armes, els anglesos ho saben molt bé. Per tant, hem de reivindicar la recuperació de l'estat, perquè internacionalment això té molta importància. No és un senyor que acaben d'aparèixer i com la pedània, no? És molt important, perquè aquest també serà una de les crítiques que es farà, no? No és aquest, és una cultura de gran història i un estat que realment va ser més estat, hem estat segles més estat que no pas sense estat. I a vegades, ens oblidem, no sé si ho aclarim, aquest comentari. Puig, vols? No cas que tancaríem l'acte, no sé, de la cara dels deures. Jo venia en nom de la Federació de... Venia en nom d'inici de la Fundació de Nous Horitzons, que sabeu que és una fundació que està vinculada a Iniciativa, que tot i que nosaltres no estàvem convocant certament aquest acte, en la vida que era un acte, primer, en un primer moment, per parlar del pacte fiscal, sabeu que nosaltres érem una de les tres formacions polítiques que també donàvem suport a aquesta negociació. Per tant, d'alguna manera, volíem estar presents, deixant clar que hi ha una posició diferent de les polítiques socials, però que sí que hi havia una cosa. En aquell moment el problema ja no és la qüestió del pacte fiscal, sinó que l'acord amb què hem arribat és l'acord amb el dret a decidir. Crec que aquí el que hem de deixar clar és que no estem parlant d'un dret a decidir de les transformacions polítiques que ho impulsem, sinó que estem parlant del dret a decidir del poble de Catalunya. Que el que volem és posar en mans del poble de Catalunya que d'una punyetera vegada pugui fer una cosa que fa molts anys que ho reclamat, fins i tot reclamat del poble de Catalunya i que mai hem sigut capaç de fer. No és el dret a decidir de les formacions polítiques que plantegem això, sinó que és el dret del poble de Catalunya. A nosaltres ens hauria agradat que hagués sigut, que hagués dit amb aquesta legislatura, perquè clar, una legislatura no dura ni un any, ni dos, ni tres, no dura quatre. I per tant, que s'hagi dit prioritàriament, si hagués dit prioritàriament a l'any que ve o un altre, però jo crec que hagués sigut millor que hagués dit compromís de que a la propera legislatura es convocarà el poble que pugui lliurement decidir. Però bé, aquesta qüestió... Faré una altra qüestió que sí, jo crec que volia simplement situar una reflexió en camp de fer tots. No? Fa un moment he sentit per la televisió que hi havia això del banc dels aliments, ens anunciava que a Catalunya hi havia 1,5 milió de persones que passaven gana. Curiosament, el mateix número de persones que van sortir al carrer reivindicant les llibertats nacionals. Sabem qui ens nega les llibertats nacionals, però també hem de reflexionar que si hi ha 1,5 milió de persones que passen gana, és perquè es fan unes polítiques econòmiques neoliberals que porten a que molta gent passi gran. Per tant, és molt important que ens plantegem l'alliberament nacional del nostre poble, però no ens oblidem de millorar la situació social. I a més, una petita correcció, una cosa que deia l'Elisenda. Quan plantejava la qüestió d'Espanya vinculada als convenis col·lectius, aquest no és el problema. Ja ens hem preocupat molt durant molts anys que l'estructura de convenis col·lectius de l'estat espanyol és una estructura que bàsicament es manté amb els convenis provincials, ni tan sols amb els problemes de... Si el problema de la competitivitat de l'estat espanyol no és un problema de salaris, com tampoc no és un problema de Catalunya. Per tant, no associem els problemes de manca de competitivitat al nostre país, els problemes de salaris, sinó que venen d'altres de fals esforços, els problemes que tenen nosaltres, tant a Catalunya com a la resta de l'estat espanyol. Gràcies, Jubri. Si voleu obrir un altre debat, volem intentar ser concisos, si vols fer l'última intervenció. Sí, bona tarda. Josep Maria Albiol, tres qüestions molt subtils. Parlaré més en plantejar-les que potser les respostes de sí o no. Per anar endavant a la història, per anar endavant s'ha de saber la història. El Filipus conduint hem de mirar pel retrovisor. Els catalans som especials. A Madrid han canviat els colors fa poc, però continuen fent el mateix. El senyor Mas, el president Mas i el candidat està acostumat freqüentment i sovint a anar a Madrid a preguntar com a conseller d'Economia, com a conseller en cap i com a president, amb diversos senyors, Aznar, Zapatero i Rajoy, menys, però tots fan el mateix. Per tant,
quin mas tindrem? El mas pactista català, sempre perquè ha tocat, perquè hi ha un conjunt de forces, ha anat arronsant l'ala i plegant-se? O el mas que de repente ha descobert una rebel·lió social al carrer i aguantarà el tipus amb les ales descobertes? Fins quan? Fins el dia de les eleccions o l'endemà, hipotèticament amb una majoria ampla, dirà ara no perquè ara manco jo? Una qüestió que és molt greu per contestar. Segona, els empresaris catalans, els de sempre, els forts, on seran el dia de les eleccions o d'aquí d'allà? I l'endemà on seran? Des de Can Boital sabem on són els empresaris catalans. Què ha canviat? Ho dic amb tot respecte per tothom, no vull ofendre ningú. Ho dic amb respecte i amb carinyo. I tercera, a la resta de les Espanyes, aquí és diferent, que els catalans són especials, hi ha un partit, que és Unió Democràtica de Catalunya, que a la resta d'Espanya sol anar associat o absorbit en partits més aviat de models tipus dreta pura i dura, tipus PP. A Catalunya no és així. Quin debat ideològic tindrà? Què faran? On seran? A quin lloc? A quin front estarem? Acabo. Val. Ja soc molt gran. Jo vaig conèixer en Trias Fargas i ja tinc aquell 51 o 55% de les meves expectatives de vides viscudes. El vaig conèixer. I tot i que era un senyor que semblava distant i tal, me'n sento orgullós. Aquest estiu jo estic llegint de capítols la seva biografia, que va sortir fa un parell d'anys i mig. Me'n sento orgullós de la seva intel·ligència i de la seva honestetat, com a persona, com a economista i com a polític. Tant de bo que sigui per tothom, perquè la política és gent molt honesta. Gràcies. Ha obert molts fronts, en tot cas, si voleu contestar-vos. No, en relació a la darrera intervenció, bueno, en relació al que has comentat dels convenis, també hi havia els sectorials. De totes maneres, era només un exemple de dir que hi ha moltes possibilitats d'adaptar-se i que tota aquesta superestructura falsa doncs, ho havia impedit. Però, no, però en relació a la darrera intervenció, bueno, jo per això mateix, o sigui, ha de quedar molt clar que el referèndum és el poble que decideix, no ha de ser patrimoni de ningú, de cap partit polític, ha de ser de tothom. Per això el tema de fer eleccions anticipades i lligar-ho tant, jo tenia una mica els meus dubtes, entenc les raons que hi pugui haver per fer-les, però potser m'hagués agradat més uns mesos de totes les forces que estan pel dret a l'autodeterminació que comencessin a treballar plegades les fórmules, que es veiés un treball ja unitari cap a aquest escenari abans de no ja entrar en el que serà inevitable, que serà la confrontació política i electoral. Penso que també és bo, per aquests dubtes doncs, que també s'expressaven, que el Parlament de Catalunya sigui majoritàriament, molt majoritàriament independentista, sigui encara més majoritàriament pel dret a l'autodeterminació, I que sigui plural, plural. Això és el que volia respondre en relació a la darrera intervenció. Jo tinc una pregunta molt breu que venia, que és que bueno, un dels arguments espanyolistes és que si Catalunya marxa d'Espanya hauria de contribuir a la Unió Europea. Llavors la meva pregunta és quin percentatge del PIB creieu que es destinaria a la UE i si no ens afectarien altres despeses com un exèrcit propi. Exèrcit propi amb els d'això, amb els Mossos d'Esquadra i amb els d'aquests de Cardona. Amb aquests tenim cobert la plantilla de l'exèrcit, diguem, eh? El quart exèrcit, que dius? No tindrem exèrcit. Sí, de la producció, si haguéssim de comprar per les despeses que hem d'assumir de l'Estat, preguntaves? No, que pagaríem una altra cosa. Ah, la contribució més d'Europa. Ara és petita, perquè estem per sobre de la mitjana europea, però tampoc molt per sobre de la mitjana europea en PIB per càpita. No et sé dir exactament la xifra, però tampoc seria molt gran, perquè estem, sí, per sobre la mitjana, però no som tampoc els més rics i bueno, ja es veuria. Però en qualsevol cas, segur que no seria el 9% del PIB de Catalunya que paguem ara cada any. Això segur, no, i pensa en arguments d'aquests, et diran, escolti'm, amb el conveni de la Venècia, no? Que és que vostès s'han de fer càrrec d'una part del deute. El de Viena, sí. Algú s'ha de fer càrrec d'una part del deute de
l'estat espanyol, perquè resulta que el deute de l'estat espanyol s'ha fet per ajudar Catalunya, no? I per tant, doncs, hi ha una part d'aquest deute que en el moment de que hi hagués la separació, doncs, una part d'aquests deutes. Alguns diuen, home, diu, llavors, amb aquests diners, com si ho dit algun per la tele, que també deu dir haurien de reunir-s'ho, que diu, home, diu, és que la prima de risc està a 1.200 a Catalunya. Diu, home, esclar, està la prima de risc a 1.200, perquè no comptem amb els nostres diners. Admetent que tinguéssim l'estat propi, la prima de risc, no vaig dir que seria com a Alemanya, però quasi, per la senzilla raó de que la prima de risc està tant en funció del deute, però essencialment del dèficit públic que fas. I el dèficit públic de Catalunya seria pràcticament zero. I poso un exemple ben clar. El PIB de Catalunya són 210.000 milions, aproximadament. Els estats moderns, la participació del sector públic en aquest conjunt, diguem-ne, amb un nivell baix, va des de Catalunya fins a Suècia, per entendre, tot i que paguem com els suecs, és del 40%. Això vol dir que el pressupost de la Generalitat seria d'uns 80.000 milions. Bé, saps quin és ara? 30.000. És a dir, tenim un coixí de 5... Això ho fem tot gran sobre, per entendre, no m'ho diré com el gran capità, ara, però bé, per aquesta hora de la nit no podem entrar en més detalls, no? Doncs, vull dir que la hipòtesi, una altra cosa és que després, en el trajecte, ja podem esclarir un buit, però amb una translació al futur de la situació actual, i assumim, una altra cosa que assumiríem el deute de l'estat espanyol si anem a les bosses, per una senzilla raó, perquè si hem estat durant 30 anys contribuïts nets a la Unió Espanya, home, dir que l'endeutament va parar nosaltres ja seria massa. Si no, l'endeutament ha anat a pagar altres llocs, però aquí no, perquè hem estat pagant. Si no, no tindríem dèficit. Vaja, és bastant elemental, això, no? Doncs bé, el tema central seria que amb un pressupost equilibrat no té per què haver-hi cap tipus de problema d'accés als mercats. Tant és així que en aquest moment pràcticament cap estat europeu té un pressupost equilibrat. A veure, són grans números, però explicarien una mica la situació en la qual ens trobaríem. I penso que assumir part del deute de l'espanyol es podia interpretar com una mostra més de solidaritat, del qual jo estaria perfectament disposat, si això és el que... Molt bé, moltes gràcies per la vostra presència, per la col·laboració de la Fundació Catem, la col·laboració d'Òmnium, la Fundació de Josep Irla i dels ponents que han vingut avui. Esperem anar-nos retrobant en futures ocasions. Moltes gràcies a tots.